És una autèntica vergonya que la població de les nostres comarques i de les nostres poblacions no puga tindre un transport digne per a moure's i per a poder seguir amb els seus estudis o inclús per a poder tindre una eixida laboral sense tindre que canviar la seva residència. Com sempre, als nostres pobles ens trobem amb la mateixa problemàtica. No tenim transport públic, no tenim vies per on desplaçar-nos dignes i la nostra població cada vegada es veu abocada a deixar les seues poblacions per a traslladar-se a altres localitats, fent que a poc el Maestrat estiga més despoblat i més abandonat. Possiblement esta siga una de les estratègies del PP per a deixar buides les nostres comarques i poder, així, desenvolupar tècniques agressives per al nostre territori.